Hola a totes i tots, com esteu? Soc Maria i soc tècnica de joventut del Centre Municipal de Joventut de Benimaclet i una setmana més vinc a contar-vos els bulos i les desinformacions de la setmana. Els bulos de la setmana. Des del començament de la crisi del coronavirus no paren de viralitzar-se diferents informacions via cadenes de WhatsApp com aquesta que vos conto a continuació, on diu que en Itàlia ja s'ha encontrat la cura per al coronavirus, gràcies a que els metges italians van desobeir la llei mundial de l'OMS de no realitzar autòpsies a les persones mortes per coronavirus. Aquesta seria la manera en la que haurien trobat la causa de la Covid-19. El tractament que proposa la cadena, els antiinflamatoris i anticoagulants, ja s'utilitzen per tractar la Covid-19, però no es considera la cura definitiva. Els problemes respiratoris és la principal causa de mort per la Covid-19, pel que no s'ha estat tractant mal l'enfermetat. Segons aquesta cadena de WhatsApp, la realització d'aquestes autòpsies no desobeïa una suposada llei mundial de l'Organització Mundial de la Salut, de forma que ens trobem una altra vegada més davant d'una notícia falsa. Una altra de les coses en les que intenten enganyar és mitjançant el phishing. Què és el phishing? El phishing és una tècnica que utilitzen els timadors per fer-se amb les teues dades personals. En aquest cas, la web on es presenta la promoció fraudulenta no és una pàgina oficial d'Amazon. S'utilitza la identitat visual de la companyia per veure que l'oferta parezca real, però no ho és. Aquest intent de phishing és per quedar-se amb les teues dades. Una vegada has punxat a l'enllaç i estàs ja a la web, suposadament tens que respondre una enquesta per aconseguir la teua caixa d'aliments. S'aprofiten de la situació que estan vivint les famílies. Però, quan acabes, la web t'indica que primer has de compartir a 10 contactes del teu WhatsApp l'oferta per aconseguir un cupó o diners per als aliments. I així és com pretenen quedar-se amb les teues dades i amb les dels teus contactes. Alguns consells per evitar el phishing. Hi ha algunes recomanacions i alguns consells per evitar ser víctima del phishing. En primer lloc, fixa't bé en la direcció del correu electrònic. Si t'arriba un missatge, presta atenció a la direcció del correu que t'ho envia. En segon lloc, mira la direcció de la web a la que es redirigeix. Normalment aquest tipus de notificacions venen amb un link en el que et demana que introduïsques les teues dades. En tercer lloc, si una institució suposadament s'està posant en contacte amb tu, però no està dirigit al teu nom, sospita. En quart lloc, contrasta les fonts abans de donar les teues dades. Si aquests missatges transmeteixen urgència per a que no et doni temps a reaccionar, recorda que pots preguntar a la pròpia companyia, a la policia o a la Guàrdia Civil. Bé, doncs espero que tota aquesta informació que vos he donat vos servisca per a que estigueu informats i també compartiu amb les vostres amistats i els vostres familiars perquè totes aquestes cadenes que ens arriben mitjançant WhatsApp i mitjançant Facebook totes les setmanes, ara amb la crisi del coronavirus encara s'han accentuat molt més i és per això que hem d'estar informats i informades amb la veritat. Així és que moltíssimes gràcies i espero que vos hagi agradat.